el mini estadi es traslladarà a la ciutat esportiva, concretament on estava el tenis al forn, i aquests terrenys són els que recentment ha adquirit el Barça. Segons ha explicat Jordi Moja, amb l'espai de l'actual mini estadi el Barça disposarà de més terreny per executar-hi la decisió definitiva sobre la reordenació del Camp Nou i del Palau Blaugrana. El club començarà a treballar en el nou mini d'aquí a 2 anys. El començarem a treballar pensant en una dimensió que compleix els requisits de la segona divisió A, que són 6.000, a l'actual mini té 15.000, per tant estem pensant en un miniestadi que seria aproximadament la meitat del tamany que tenim ara. Aquest matí Tata Martino ha treballat amb els 7 disponibles del primer equip. Jordi Alba i Messi han fet feina de fisioteràpia i ja sabem que l'argentí marxarà a Buenos Aires el pròxim 1 de desembre per treballar la segona fase de recuperació. Cesc i Piqué han continuat fent feina al marge i el central ha dit a Mundo Deportivo que riurà molt si Messi guanya la pilota d'or. Però Leo es Leo, ha hecho un grandísimo año, ha ganado la bota de oro, hemos ganado la liga, está ahí para luchar seguro. Piqué també ha dit que si tot va bé aviat podrà estar al 100%, i sobre Bartra creu que és el fitxatge que s'estava buscant. El de Sant Jaume dels Domenys avui ha comparegut en la seva primera roda de premsa com a jugador de la selecció espanyola absoluta. I ara és doncs com una mica el premi, no?, a tot el que m'ha anat passant, i crec que el més important és doncs ara mantenir-me i ser conscient d'on estic. També està concentrat amb la seva selecció Neymar, que abans d'ahir va gaudir del partit dels Miami Heats. Avui el jugador ha penjat un vídeo del maig i s'ha declarat fan de LeBron James. Abans de marxar destaquem aquestes declaracions de David Villa d'ahir a la nit, on explica com va gestionar el seu adeu amb el Barça. Obviamente pues no disfrutaba de los minutos que quería, todos sabéis que intentamos buscar una salida en el mercado invernal, hubo ofertas, no había inconveniente que en ese momento, pues que decían que era importante para el equipo, no podían desprenderse de mí, y me prometieron que en junio me ayudarían, y así lo cumplieron. Tornarem a les 10 de la nit amb un nou Info Barça.